Després de descartar els fons FEDER ja atorgats al projecte que suposaven una subvenció de 2 milions d'euros per no poder complir els terminis, ara el projecte del Banc d'Espanya veu com tampoc arribaran, de moment, els fons Next Generation. El projecte presentat per l'Ajuntament de Tarragona per convertir l'edifici en la seu del Banc de la Ciència i del Coneixement i pel qual havia demanat una subvenció per tal de finançar part dels 7 milions d'euros del pressupost, no ha obtingut la puntuació necessària per a ser inclòs entre els que rebran finançament dels fons europeus. El projecte ha estat un dels 700 desestimats pel Ministeri. Una notícia que ha arribat just a l'inici de la precampanya electoral de cara als comicis del 28 de maig i que ha estat aprofitat pels partits de l'oposició per carregar en contra del govern de Ricomà. Entre aquests, el més dur ha estat el PSC, que ha qualificat de fracàs estrepitós de l'actual executiu el fet de no haver obtingut aquest finançament. Ho ha fet a través de l'exalcalde de Tarragona, Josep Fèlix Ballesteros, que ha acusat el govern de no creure's el projecte i de deixar passar per dues vegades una oportunitat històrica per posar fi a la situació d'abandonament de l'edifici. No creien en el projecte del Banc d'Espanya, que no ens enganyin i que no posin excuses. Primera. Segona, què ha passat? Doncs que no han cregut convenient fer el projecte que s'identificava amb el nostre govern, amb aquesta obsessió d'anar matant tots els projectes del mandat passat i crear-ne aparentment de nous. Des del govern han mostrat aquest dimarts la seva sorpresa arran de la decisió del Ministeri. Creuen que Tarragona va presentar un projecte madur, fins i tot amb el projecte executiu aprovat. És per això que demanaran explicacions per la denegació, que recorden que és provisional i han anunciat que presentaran al·legacions. També han sortit al pas de les declaracions del PSC recordant que els fons FEDER es van perdre per la mala previsió del govern anterior. No hi havia projecte. No hi havia projecte. Hi havia un dibuix, un avantprojecte, però és fins quan no es fa un projecte executiu on de veritat es calcula quin és el cost real del que implica entrar en aquell edifici i poder-lo posar en concurrència pública, quan s'arriba a una xifra d'entre 7 i 8 milions. No podem estar endeutant més l'Ajuntament. No volem fer un altre Jaume I, perquè encara l'arrosseguem. I qui també hi ha dit la seva ha estat l'alcaldable de Junts, Jordi Sendra. Aquest ha carregat tant contra el govern actual com contra l'anterior per no dotar d'eines al consistori per aconseguir finançament d'altres administracions. També ha manifestat la seva intenció de convertir l'espai en una nova gran oficina de turisme de la ciutat, descartant el projecte actual. El senyor Ballesteros va tancar l'oficina de projectes, que precisament el que feia era preveure totes aquestes circumstàncies i preparar els projectes per poder-los presentar a fons europeus. S'ha de reobrir aquesta oficina, aquesta és una de les solucions. Ens hem de presentar a tots els projectes, fer-los bé, i hem de donar destinacions reals i realístiques. Jo crec que el del Museu de la Química no crec que ningú s'ho cregués en el fons. Altres projectes que han estat valorats però tampoc han estat seleccionats han sigut el de la rehabilitació de les instal·lacions de la piscina de Vilaseca, la transformació sostenible del Palau de la Diputació de Tarragona, la remodelació del casal municipal de Torredembarra o la rehabilitació de l'edifici de la cooperativa de Montblanc. No han estat admesos per incompliment dels requisits demanats la instal·lació de plaques fotovoltaiques als edificis municipals de Salou i la rehabilitació de l'edifici de Cal Gascó de l'Espluga de Francolí.